Esperem un minut perquè deixàvem els 5 minuts de cortesia perquè falta força gent, però ai, 30, ja està, comencem. No ens esperem més. Bé, bon dia. Jo en primer lloc em voldria presentar. Soc la Núria Vives. Ara farà 10 mesos que em vaig incorporar a la Direcció General d'Atenció Ciutadana i amb alguns doncs, ja fa temps que ens coneixem perquè jo ja fa molts anys que em dedico a temes de comunicació digital i d'atenció ciutadana, però hi ha d'altres persones que encara no us conec i espero anar-vos coneixent a poc perquè fins ara no havíem convocat cap sessió d'aquestes de la comunitat de pràctica. Hem fet moltes coses des del mes de març que vaig entrar a la Direcció General d'Atenció Ciutadana i de fet segur que hem coincidit en alguna d'aquestes activitats que ara anirem desgranant. I bé, en aquest acte doncs, explicarem les darreres novetats de GenCat, com fem a totes les comunitats de pràctica, i us avançarem alguns projectes en què estem treballant actualment. En primer lloc, doncs, el Sergi i jo us explicarem les darreres novetats de GenCat, després el Miquel Àngel analitzarà l'estat actual de les xarxes amb dades, amb estadístiques, i al final doncs, escoltarem un cas pràctic que ens presentarà el Christian O'Brien, que és el responsable del compte de Twitter de Catalan Gov, que és la versió internacional del compte de govern per informar la ciutadania doncs, de l'acció de govern i de les polítiques que duem a terme. Actualment aquest compte té 9.500 seguidors i té molta rellevància a les xarxes. Abans d'entrar en matèria de xarxes socials, voldria fer una repassada de tres temes. Un és important i us afecta una part de les persones que porteu xarxes socials i fa referència al web en el gestor corporatiu, amb el GECO+. Properament també volem convocar una sessió amb tota la gent que us encarregueu de la gestió dels webs, perquè darrerament estem implantant molts evolutius, estem fent molts canvis a la plataforma i aprofito aquesta sessió per recordar-vos que és molt important que feu servir la plantilla genèrica que hi ha al GECO+. Ara mateix ens hem adonat que hi ha diversos webs que estan introduint codi HTML dintre d'aquestes plantilles genèriques en el Flexible Content, que fa que com que aquest codi ni és accessible ni és responsiu, el resultat del web sigui que tot i que la plantilla genèrica està feta amb disseny responsiu, que és accessible, que ens hem compromès a complir totes aquestes coses i ens omplim la boca de dir-ho, com que hi posem aquest codi a dins, deixi de ser-ho. I us agrairem que ens feu cas i no hi poseu aquests codis. El que ha passat és la introducció de codi de temes d'infografies interactives. Aleshores, a banda de dir-vos-ho, de recordar-vos que això no s'hauria de fer, doncs ampliarem en un parell d'apartats de la guia web i posarem dades i recordatoris de com funcionen aquests temes d'accessibilitat i responsivitat i segur que ho tractarem en aquesta reunió que ja us avançava que farem properament. Un altre tema és que el mes de juny vam publicar el web de serveis digitals. També vam fer un acte de presentació en el Centre d'Estudis Jurídics. Us vam explicar que en aquest web, segur que estàveu tots convocats, en aquest web vam integrar diversos webs que estaven dispersos com serveis mòbils, xarxes socials i altres webs. Ara està tot aplegat en un sol lloc. En el web serveisdigitals.gencat.cat doncs hi trobareu informació, manuals, totes les novetats que incorporem, les millores, els evolutius de xarxes socials, del web, de serveis mòbils, també de missatgeria instantània i tot de temes d'aplicacions, de serveis mòbils. I relacionat amb aquesta qüestió, el tercer tema, és que estem treballant amb una nova guia de serveis mòbils. En vam publicar una l'any passat, el 2015, però com que hi ha hagut diversos canvis i és un món en constant evolució, doncs estem preparant una de nova, revisada, que segurament publicarem el primer trimestre de 2017. I ara sí, comencem amb les novetats GenCat i us presentem el que per mi ha estat el tema del 2016, que és la missatgeria instantània i Telegram. Aquest any hem fet moltes coses a Telegram. Ja teníem, des de l'any 2015, teníem una eina que és aquest xat,
que el que vol és atendre la ciutadania a través de missatgeria instantània i que resol, a més de la facilitat de comunicar-se sincronament sense haver de trucar per telèfon amb el 012, doncs resol un problema que ens havien demandat les persones sordes, que de vegades fan preguntes i de seguida els adrecem al 012 i ens diuen, clar, és que no podem trucar al 012. Ens van agrair tant aquest tema de que poséssim en marxa la missatgeria instantània, tant en aquest tema d'atenció de consultes com el que explicarem més endavant del canal de Telegram, que bueno, va anar molt bé. El nostre compromís amb el chat del 012 doncs és respondre a les consultes en un termini màxim de 2 hores, que en el 99% dels casos complim, i el servei és el mateix que el 012, de dilluns a divendres, de 8 a 22 hores. Per poder accedir-hi, doncs hem d'entrar a Telegram i buscar l'usuari @gencat012 o bé anar a aquesta adreça que està aquí indicada, que és http://telegram.me/gencat012. Al llarg del 2016, a través d'aquesta missatgeria, hem atès 9.600 consultes, tot i que em fa la sensació que encara no es coneix prou l'eina. Llavors, aquesta eina existia des del 2015. Aquest any hem posat en marxa 2 noves coses. El mes de maig vam engegar el canal GenCat i s'hi pot accedir a través de http://telegram.me/GenCat. I en aquest canal cada matí enviem 1 o 2 missatges que intentem ajuntar d'hora, perquè la gent els rebi a primera hora del matí, que és quan estem més frescos. Fem servir un llenguatge molt planer, propi el de la missatgeria instantània, i usem, però no abusem, de les emoticones. Per tant, la gent que rep una informació que resulta molt àgil, molt fàcil de llegir, amb uns missatges molt propers, i a més el contingut d'aquests missatges és serveis útils a la ciutadania o de conscienciació o de difusió de campanyes, com ara una que es va posar en marxa ahir de l'acolliment familiar, o avui que hem fet difusió d'una campanya que és el Movember per fer palès que ens hem fet ressò d'aquesta campanya a la Direcció General d'Atenció Ciutadana, amb una foto de gent que treballa a la Direcció General d'Atenció Ciutadana. No sé si coneixeu la campanya Movember, que és per promoure la difusió dels càncers de masculins, de pròstata, però també que es refereixen a la salut mental, que consisteix que durant el mes de novembre doncs els homes es deixen bigoti per fer-ho manifest i anar fent difusió d'aquest tema. Doncs Atenció Ciutadana, diversos homes de la Direcció General s'han deixat bigoti i avui hem publicat aquesta notícia. Actualment al canal tenim 2.833 seguidors, bueno, actualment no ho he mirat ara mateix, i ens hem posat com a fita a arribar als 3.000 abans que acabi l'any. Per tant, us convido ara mateix que us doneu d'alta i ens ajudeu a assolir aquesta fita. I finalment, també en versió beta, com moltes altres coses, al mes de juliol vam treure un bot de cerca d'equipaments, que de fet des del mes de juliol fins ara ja hi hem introduït diversos canvis, i que s'hi pot accedir també a través de http://telegram.me/generalitat-bot, o bé buscant @generalitatbot a través del Telegram. El bot és un motor de cerca que interacciona amb el que és el directori d'equipaments. Aquesta interacció amb el directori d'equipaments permet que un usuari pugui fer una cerca de centres sanitaris, de comissaries de policia i de farmàcies. Quan accedim en el bot, ens demana què volem cercar. A continuació ens demana permís per poder-nos geolocalitzar, i un cop que ens geolocalitza ens ofereix els 3 equipaments més propers de la tipologia que li hem demanat. Un cop que tenim aquests 3 equipaments i decidim que, tot i que no sigui el més proper, volem anar amb un altre, ens ofereix un mapa, i a més, com que està connectat amb la nostra aplicació de mapes, doncs podem saber com arribar en l'equipament. Continuarem apostant per la missatgeria instantània i per Telegram, perquè de moment és l'eina de missatgeria que ens permet fer totes aquestes coses que hem fet. Una altra cosa, la cara del canal Telegram la tenim aquí a primera fila, és la Teresa Mas, i és la persona que cada matí us envia aquests missatges
que anem preparant a la Direcció General d'Atenció Ciutadana. Si teniu qualsevol consulta, qualsevol cosa, la Teresa Mas. Bé, a més, un altre fet rellevant, una altra activitat rellevant que hem potenciat aquest any 2016, doncs és que hem mantingut una estreta col·laboració tant amb Twitter com amb Facebook. Com a resultat d'aquests contactes amb aquestes empreses, el mes de maig vam organitzar dues sessions que van tenir lloc el mateix dia. A primera hora del matí vam fer una sessió per als càrrecs, on van assistir directius de Facebook i molts dels càrrecs de la Generalitat per conèixer de primera mà quines estratègies, com s'ha de funcionar en aquesta xarxa. I després vam fer una sessió, des del meu punt de vista, molt més pràctica, ja que hi havia doncs, els gestors i els responsables de xarxes, i crec que va ser una sessió molt valuosa perquè ens van aportar moltes idees per com tenir una bona presència a la xarxa i com fer difusió. A més, això ja us ho avanço, estem enllestint un handbook de Twitter, un manual pels governs de Twitter, que no li voldria posar data, però segur que estarà el primer trimestre de 2017, perquè el tenim bastant avançadet. A l'altra banda, Facebook, també vam organitzar una sessió sobre l'ús de Facebook a l'administració pública. Això, si no m'equivoco, va ser el mes d'octubre, no? Sí, a l'octubre, al Centre d'Estudis Jurídics. Segurament també hi éreu convocats perquè vam convocar responsables i gestors de comptes corporatius, no només de la Generalitat, sinó de totes les administracions de Catalunya. I amb aquesta sessió, a banda de fer difusió d'estratègies i com comunicar i com fer-nos difusió a Facebook, doncs vam iniciar una forma nova de lideratge relacional i en xarxa, per poder continuar treballant i en xarxa. Vam aconseguir que hi assistissin personal de totes les administracions de Catalunya. I a més, la majoria de gent de les administracions locals ens ho van agrair molt i ens van demanar que continuéssim convocant i explicant, que els donéssim tota aquesta informació que els havíem donat en aquesta sessió, si calia en xarxa on fos, però que volien mantenir aquest contacte. Però a més, en aquesta sessió, a part dels dos responsables de Facebook que ens van explicar doncs, estratègies i recursos per millorar la comunicació, vam presentar tres bones pràctiques de la Generalitat de Catalunya que van exposar magníficament el Joan Brull, de Mossos, l'Aurora Massip, del Banc de Sang, i el Sergi Chaudiera, que va explicar com gestionem les xarxes de la Generalitat. Tant en el cas de Facebook com en el cas de Twitter, esperem que mantenir aquesta relació fluida i que continuem produint fruits i coneixement. I bé, passo la paraula al Sergi, que us explicarà doncs, diverses coses i ara mateix les metadades al web GenCat. Des de l'últim cop que vam fer, ja us vam anunciar que teníem problemes amb les metadades, que sortia l'escut, i això molestava alguns usuaris. Doncs, durant aquest temps hem estat treballant amb l'empresa proveïdora del web perquè tots els webs de GECO Plus tinguin les metadades de xarxes socials optimitzades. Com veieu, ara surt la imatge que toca, el títol, la descripció, el link, no només per Twitter, per Facebook, per WhatsApp, per Telegram, per qualsevol, doncs ara ho tenim ja ben estructurat. També sobre el tema de compartir continguts a les xarxes socials, estem treballant perquè properament, en el proper evolutiu de GECO, ja pujarem que a la versió responsiva es puguin compartir continguts també a WhatsApp i Telegram. Ja sortirà el botó perquè és una de les xarxes. És una eina de missatgeria, però també té comportament de xarxa social de compartir continguts. I també estem treballant en la nova versió de la guia de xarxes socials. Aquí us ensenyem tres principals novetats. La primera és que ja incorporem Instagram com a eina corporativa. Des de l'última sessió no sé si ja havíem explicat que GenCat ara tenim un Instagram oficial, i algunes unitats ja s'han posat en contacte amb nosaltres per obrir-ne. Doncs incorporarem tot el procés i algunes recomanacions a la guia. També incorporarem el tema de l'emissió de vídeo en directe, que especialment durant aquest últim any ha crescut molt
i bueno, i donarem algunes recomanacions, com gravar, com compartir-ho, tant a YouTube, Periscope, com Facebook, o Facebook Live, que han tret últimament, i us donarem unes pautes sobre com publicar. Aquestes eines, o l'ús d'aquestes eines, no ve a substituir l'ús corporatiu de retransmissions en streaming, que ja hi ha al web, però sí que ve a complementar. Com sabeu ara, les retransmissions en streaming és una mica més costós o dificultós en el procés, i el Periscope és baixar-te l'aplicació i començar a gravar. Això no vol dir que un hagi de substituir l'altre, sinó que per diferents funcions tindrem un tipus d'eines o unes altres. I l'últim punt que actualitzarem a la nova versió de la guia és el tema de recomanacions per generar continguts rellevants. Bueno, amb l'anàlisi de dades que estem fent contínuament, doncs anem veient, anem detectant diferents patrons i anirem actualitzant. Si tot va bé, la propera versió de la guia està planificat que surti el primer trimestre del 2017. I bueno, si teniu qualsevol idea o suggerència, ens podeu escriure a xarxes@gencat.cat o en el repositori de GitHub, de github.com/gencat. Allà està tota la guia i si voleu fer suggerències allà, doncs també esteu convidats. Miquel Àngel, ara... Us donaré, com sempre fem, una visió molt general del conjunt de tots nosaltres. Actualment a... Ui, bueno, jo creia que era una altra diapositiva, però... parlarem d'aquesta. Ah, mira, me l'ha posat. Actualment som, com veieu, un milió i mig més o menys de subscriptors a Facebook i un altre milió i mig a Twitter. I des dels últims dos mesos pues, hem crescut, normalment, com sempre, sobre 50, entre 50.000 i 100.000 seguidors cada dos o tres mesos. I si passes la diapositiva... Des de, actualment són 190 perfils a Twitter i 63 a Facebook i des de finals de l'estiu ha hagut així com una avalanxa de noves creacions. Normalment no, actualment ja creem pocs comptes, però hem creat 10 comptes de xarxes socials també en dos mesos. Aquests comptes són, per exemple, Afers Socials del Departament de Treball i Afers Socials, que s'ha estrenat a Twitter i a Facebook a la vegada, la Delegació del Govern a Portugal, que s'ha estrenat a Twitter i bueno, ja té el Facebook creat, m'imagino que farà d'aquí a poc. Després, unitats que s'han estrenat solament a Twitter estan l'Administració de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, l'Administració de la Generalitat a Girona, Gencat Girona, li hem dit, i després l'Agència de Tributària de Catalunya, que ha creat un compte que li ha dit TributsCat. Després també hi ha hagut comptes que estaven a Facebook, però també han creat el seu Twitter, que és LoteriesCat, i comptes que estaven a Twitter i han creat el seu Facebook, que han estat el Consell Escolar de Catalunya i el Departament de Salut, amb un compte que es diu Salut. I amb això jo acabo. Presenta. No, només una cosa. El que he explicat jo dels serveis digitals, segurament vosaltres entràveu al web xarxessocials.gencat.cat, ara mateix us redirigirà a serveis digitals, aneu acostumant-vos a anar a l'altra adreça perquè un dia o altre aquest redireccionament ja no hi serà. Bueno, si hi ha donem cap pregunta pas... abans del cas pràctic, sí. Si teniu algun dubte, alguna pregunta del que m'he explicat ara. Jesús. Bàsicament, has comentat el tema del web responsiu en WhatsApp i que es podrà compartir. No sé si ens ho trobat, si ho trobat tot arreu. Hem detectat les últimes setmanes que hem incorporat al responsiu locals també, que quan fas el compartir del Twitter, Facebook i tot això, que surt Generalitat de Catalunya, quan el cas nostre és que l'administració pública de Catalunya surt el títol. Ara ja no. Ja no? No, és una de les novetats que hem tret. Hi hauràs... abans sortia i veus ara, per exemple, el títol ja surt font ben al litoral. Pots fer la prova, eh? Sí, o sents el teu perfil de Twitter, que ja te surten tots els tuits desplegats, ja veuràs que el títol, si són tuits molt antics, sí que a vegades encara surt, perquè no refresca Twitter,
Pero para los nuevos ya te habría sortido más el título de la noticia, sin el título del web. Hi ha un altre lloc on hem detectat que tampoc funciona aquest tema de compartir a les xarxes, que és el BIC. No sé si el feu servir, però el BIC no acaba de funcionar. Tenim un evolutiu pendent de tirar endavant i esperem resoldre'l també. Alguna si no hi ha més dubtes, més? Passem al cas pràctic. Presentes tu, que et quedes. Sí, sí, vale. Ja? Estàs assentat, eh, Cristian? Assentat? Sí. T'enfoco aquí. Tu passes aquí. Sí, aquí mateix. I per entrar al link i tot això, fàcil, no? Els links? Sí, hi ha uns links. Tindrem un problema, sí. Tindrem un problema aquí, aquí, aquí. Sí, aquí no hi entris i t'hi entro jo des d'aquí, val? Vale. I així t'has de quedar. Okay. Perquè així ho guardem a dues bandes. Bueno, en Cristian, ja com ha dit la Núria, és la persona responsable del perfil de CatalanGov, que és la visió exterior de l'activitat del govern de la Generalitat. Sí. Hola, bon dia. Soc en Cristian Obrean González i això et puc explicar perquè parlo amb un accent de Girona, González. En aquest cas, més enllà d'explicar les particularitats del compte, aniré explicant els reptes que potser vosaltres també us heu trobat i les maneres que ho hem intentat nosaltres d'afrontar-les. Molt breument, en dos anys hem arribat a seguir uns 200 perfils, tenim uns 10.000 seguidors quasi, i hem publicat uns 2.600 tuits. Però abans d'entrar en els objectius generals de CatalanGov, s'ha d'explicar el per què tenim un compte en anglès, dirigit a l'exterior. Passa. Bueno, parlem molt del moment històric i tal. El 2010 van tenir l'Estatut, que va ser fulminat, el 2012, pacte fiscal, ignorat, 2013, pregunta i data consulta pactada, i el 2014, el 9N i tot el procés participatiu. Catalan Government neix a partir de la necessitat del govern de la Generalitat en comunicar la seva acció exterior, o no, la seva acció política en el context d'aquest del procés sobiranista. Això no necessàriament implica que el contingut sigui només polític, sinó tot el que volem difondre a nivell d'imatge del govern i de país. Per tant, recerca, inversió, innovació, cultura, una mica tot. No podem parlar de CatalanGov sense també parlar del web, catalangovernment.eu, que bueno, a finals del 2014 la Direcció General de Comunicació del Govern i conjuntament amb el que era aleshores la Secretaria d'Afers Exteriors i Unió Europea vam crear la pàgina web Catalan Government vinculada amb aquest perfil, amb tres objectius bastant generals. Una era informar, perdona, això vol dir comunicar el dia a dia del govern i els seus posicionaments polítics a una audiència principalment internacional. La segona era aquesta manera de fer diplomàcia digital, exercir un tipus de paradiplomàcia a través de la socialització digital, especialment amb altres perfils governamentals i de països i regions estrangeres. I el tercer objectiu vam pensar que era donar informació sobre el context històric de Catalunya, la Generalitat i les seves institucions, com és el Palau de la Generalitat o Presidència. Així que no només són notícies sobre l'activitat i recuperació del país, però també aquesta associació més cultural. Molt resumit, el projecte es dedica a fer difusió del context polític, econòmic i identitari de Catalunya i les seves institucions amb aquesta vessant més diplomàtica, el que se'n diu a les xarxes com twiplomacy. I en termes de creixement,
L'objectiu no només era tenir un seguiment quantitatiu, però també qualitatiu, captant perfils de mitjans internacionals, periodistes, acadèmics i institucions com poden ser els Ministeris d'Afers Exteriors i altres governs o comissaris de la Unió Europea. I tenim eines per fer-ho com Sabies què, que també fa servir govern, o els infogràfics, i aquests sí que es fan la versió anglesa. No diem traducció perquè realment no és una traducció, sinó és una comunicació cap a fora. Bueno, són temes diferents per nosaltres. Sí. Vale, doncs comencem amb els reptes. Al ser una administració pública, no només hi ha un escrutini, però el rere fons polític fa que el contingut pugui ser objecte d'una crítica més ideològica. Cal dir que la majoria són trolls del sector més nacionalista espanyol, però, bueno, si volem ficar un exemple, sí. Aquest no ens serveix gaire, no? Normalment són aquests tipus de trolls que no entenen ben bé el que estem fent, o ho entenen d'una manera que és diferent a la nostra. Per altra banda, hi ha altres crítiques que sempre van bé per millorar el nostre perfil, i si vas a l'altre, aquest és més constructiu i es basava més en la part més tècnica, en aquest cas arquitectònica del Palau. Això és un tuit que vam fer per Sant Jordi parlant de la rosassa que hi havia al Palau de la Generalitat, a la Capella, i no sabíem com, bueno, va sortir així, Bolt Keystone, i es va queixar, va dir, bueno, de fet, no és un Bolt Keystone, és una altra cosa. Doncs ens va servir, i els hi vam escriure i vam dir gràcies, tot molt bé, i vam quedar contents amb això. O sigui, és una autocrítica i també és una millora. En aquest sentit, la crítica ens ajuda. També, per altra banda, el fet que és representar la Generalitat, com molts ens hem trobat, hi ha certs valors associats a la institució, com és el rigor, la responsabilitat, la formalitat i la serietat. I això afecta molt sovint l'estil de les publicacions, el contingut. Per exemple, sí, del GIF. Moltes eines que poden augmentar l'engagement o la participació, com per exemple el GIFs, o els GIFs animats, els emojis, a CatalanGov creiem que s'han de fer servir d'una altra manera, una mica menys frívola de com s'utilitzen normalment per captar el seguiment. Per exemple, aquest, que és la inversió estrangera. Sí, bueno, ja podem passar. Ja. O, per exemple, aquest que tenim a davant, que és l'emoji aquest amb la cara que es parteix una mica. Aquest, en comptes d'aquest, anem a l'altre, i no cal, crec que es veu bastant bé des d'aquí, que és la imatge de la foto. Són tonteries, però aquestes coses a vegades augmenten la participació. És una cosa que m'he trobat i, bueno, és la tendència ara mateix. Poder passarà, poder no passarà, però la foto aquí ja es veu que és una foto, però reafirmem que és una foto amb l'icona de la foto, quan no hi ha més contingut que donar per si. Aquí veiem el conseller amb la Semiha Borovac, que és la consellera de Drets Humans de Bòsnia. Passem a l'altre. Sí, gràcies. Altres reptes, com poden ser, i segur que ens hem trobat, gestionar un compte de la Generalitat també implica altres limitacions, com és, per exemple, la falta de recursos. Segur que ens hem trobat tant econòmics com de personal. Actualment només sóc jo fent el perfil i la web i tot el contingut. M'esperava trobar algun director meu, però algun responsable, però no. I anava a apretar una mica dient, aviam si enviem més recursos, però veig que no estan aquí. Bueno, per tant, el temps amb això és molt limitat, cosa que comporta aquesta problemàtica. Aquí li he ficat com el dilema immediatesa versus informació. És a dir,
es muy fácil hacer un tuit de 140 caràcters amb el nom de la foto, amb el nom i la foto d'un acte, però que va ser una nota de premsa, però com us deia abans, la intenció aquí és contextualitzar la situació catalana. Per això és tan important la web i intentem sempre enllaçar. Per exemple, aquest tuit del Rull. Nosaltres era molt important que el món sapigués que nosaltres no estem del tot a favor de la tauromàquia. I aquesta nota la vam fer exactament què vam fer el 2010 i tal. Sí, vam creure que era important i ho vam destacar d'aquesta manera, però molts cops no es pot fer això, no es pot fer una nota amb tant de temps. I especialment amb aquesta problemàtica de recursos. I enfocant en el que és la immediatesa, si vas a l'altra, quan volem destacar una nota, una cosa... Gràcies. Una cosa en el seu moment, però no hi ha temps de fer-ho, de fer la nota, intentarem construir un relat amb les eines disponibles, com és, per exemple, la foto, l'equitatatge, els hashtags, els mentions, els vídeos, o citar directament del president. En aquest exemple, doncs, la notícia no era estrictament un acte de govern, sinó del Parlament, però nosaltres creiem que era prou important per destacar, en aquest cas, amb un hashtag i la foto... Està el referèndum i la foto del president amb la Carme Forcadell. Sí, en aquest cas no vam fer nota, però la notícia es va destacar. Últim, els reptes. Sí, l'última part dels reptes, n'hi ha molts. Sí, sembla que només siguin reptes, però hi ha coses bones, eh? Hi ha la sensació que les xarxes necessiten informació en format de tuits per alimentar-se, que l'internet és insaciable en aquest sentit. En part, és evident que si la freqüència de tuits és més alta, doncs hi ha més oportunitats de que la teva informació es vegi i es repiuli. Però tampoc és una qüestió d'anar saturant les xarxes. A Catalangó donem molt més valor, per exemple, a l'engagement. Com veieu aquí el benchmarking, és la participació d'usuaris actius per cada tuit que es fa. Aquí el benchmarking podeu veure amb quins punts comparem, principalment amb altres perfils de difusió, de continguts nacionals cap a l'exterior, com és This is Catalonia, que ens portem molt bé, però aquí, per exemple, fan uns 200 tuits més que nosaltres i en canvi la nostra participació o l'interès també és 10 vegades superior. Suposo que aquí depèn molt de quins són els teus objectius, però en el nostre era no podem estar alimentant les xarxes perquè no tenim contingut també, perquè no puc estar traduint o fent notes cada dia i per això, i tampoc tenim una política molt de repiolar molt, perquè el que volem fer és generar el nostre propi contingut. D'altra manera, una altra manera d'alimentar això també és destacant altres dades que nosaltres creiem que eren importants d'una mateixa nota, com per exemple aquesta del Rull, poder donar una xifra en un format, sabies que el 50% de la població catalana està en favor del que sigui, i després enllaçar un altre cop, o sigui, reaprofitar aquest contingut que fem servir, no només... fer un tuit i deixar la nota allà, perquè la informació sempre ha de reciclar-la, si un cop al dia o dos cops al dia o dos cops a la setmana. Dit això, amb entre 3 i 5 tuits al dia, a vegades ens cal més contingut, i sobretot més contingut variat. Sembla que vagi en contra del sentit comú, perquè no hi ha aquesta manca de temps, però també ens cal contingut per alimentar la bèstia, que és l'internet. Volem explicar les notícies que són rellevants a l'exterior i per tant, si algú de vosaltres teniu contingut en anglès, feu-m'ho arribar. És a dir, no tinc targetes, però diu que cobrien a GenCat, si voleu escriure, i si algú crea aquest contingut, jo encantat, perquè m'estalvio una mica de feina. I també volem difondre les notícies. Les vostres notícies. Molt resumit, crec que anem bé de moment,
ens segueixen molts periodistes internacionals, ONGs com Human Rights Watch, primers ministres i presidents d'Eslovènia i Bèlgica, per exemple, perfils diplomàtics que són les ambaixades de Japó o Irlanda, ministeris d'Afers Exteriors de Noruega, Holanda, per exemple, i comissaris, que era l'objectiu, i comissaris de la Unió Europea, com és el Carmen Ovella o la Cristalina Georgieva. I si ens comparem amb altres perfils de governs nacionals en anglès, hem superat a Finnish Government, que em sembla que tenen uns 8.500, Estonian Government, que té uns 5.600, i millor encara, hem superat els francesos, que tenen uns 9.100. Sí, i si podem, amb això, si podem afegir més varietat i podem consolidar una mica més el projecte, amb el vostre contingut poder superarem el Justin Bieber, que crec que en té més que ningú més. Ja està. Si hi ha alguna pregunta. Vale, perfecte. Cap pregunta? Bueno, podries també comentar, Cristian, el tema aquest de d'intentar generar més continguts en llengua anglesa des de qualsevol àmbit? Sí. Bueno, el que deia, això que... De fet, el Graells em va liar una mica de fer la presentació per justament això. Jo li anava dient que hem de buscar aquestes sinergies per tal generar més contingut, que sé que en fan, que sé que el territori segur que genera, però poder no està allà on es pot veure. Exteriors també en fa molt de contingut en anglès. De fet, al principi reciclàvem molt el material que fèiem servir des de les delegacions, però ara han deixat de fer aquesta part. I era això, era intentar aprofitar tot el potencial, tot el rendiment que s'està fent a nivell de la Generalitat, intentar buscar material que segur que es fa i crear com un teixit, una base per servir de consultoria, per exemple, bueno, de consulta de termes anglès. Ara estem també intentant fer un manual d'estil per paraules en anglès. Termes com, ja, no sé, diputacions, tothom té una manera de dir-la i nosaltres l'hem posat com a Provincial Council a Barcelona, o que sigui, en comptes de Barcelona, sí, Provincial Council. Coses d'aquestes que estaria bé, encara que només sigui parlar entre nosaltres de què podem, com ho podem definir a nivell de la Generalitat, a l'administració pública, sí. Ja està. Molt bé. Preguntes, dubtes, suggeriments? Sí, molt bé. Joan. Suposo que tenim usuaris de Catalunya i usuaris estrangers. D'alguna manera, busqueu un equilibri o justament diguem, els catalans que us segueixin us està bé, però al cap i a la fi només us interessa l'exterior? Què feu per aconseguir nous usuaris del que us interessa? Sí, doncs ara com està repartit és un 30% d'usuaris de nacionals de Catalunya, un 10% espanyols i a la resta són francesos o anglesos. Majoritàriament els anglesos del Regne Unit, d'Anglaterra i Escòcia. Escòcia evidentment està seguint molt el procés i és una bona eina per seguir-la. O sigui, el que fem per aconseguir més seguidors a altres països és intentar... ara, per exemple, ha sortit això del Líban, l'acció de cooperació al desenvolupament al Líban, intentar amb hashtags o mencionant el Ministeri d'Afers Exteriors del Líban sobre l'acció política que fem nosaltres. O, per exemple, la mort de Fidel Castro, que aquí va ser molt polèmic, però nosaltres vam tenir uns quants retuits i, de fet, un d'aquells retuits era la Conselleria d'Afers Exteriors de Cuba, que també ens van seguir. Amb això
intentem, o sigui, fem servir oportunitats o dades destacades com és la independència del, el dia de la independència d'Albània, el dia nacional d'Albània, i entrem amb un congratulations o les nostres condolències per la mort de Fidel Castro, coses d'aquestes. És una bona eina. Vale. Ja està. Si no hi ha cap més pregunta... Ah, Marc. Sí, doncs al principi, abans de, justament abans no hi havia la conselleria. Quan es va fer Catalan Gov no hi havia la conselleria d'Afers Exteriors. I quan es va crear la conselleria es van traspassar tots els governs, de tots els perfils de les delegacions cap a exteriors. Abans, encara ens portem molt bé, però abans fèiem servir molt el contingut, com us deia. I també era una manera de coordinar el que diem a nivell de la Generalitat cap a fora. Ara no hi ha tanta... Ells no publiquen tanta cosa. No sé si és per qüestió de recursos o no sé, però estaria... Sí, estaria bé fer servir més de les delegacions per crear contingut. De les delegacions estan més enfocades a generar continguts també amb l'idioma de cada un dels països on estan, i ells tenen una visió més transversal. Sí. Són complementaris. Ells, de fet, fan servir molt el que fem servir nosaltres. I molt del material ells sempre repiulen i sempre ells pugen molt aquest l'engagement que tenim, però la relació és la mateixa. Tot i que no estan vinculades ara al Departament de Presidència. Sí, cap més pregunta? És l'última oportunitat. Sí, doncs, bones festes i ens veiem a la tornada.